Molt bona nit a tothom, tornem a colar-nos a casa vostra per tal d'oferir-vos una miqueta de cultura, d'informació, d'entreteniment. Per començar, i tenint en compte que la setmana vinent se celebra el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, ens volem centrar en una d'elles, el retinoblastoma. És un tipus de càncer ocular que afecta els infants. Després seguirem amb nutrició. L'Anna Sastre ens porta alguns consells per tenir cura de la nostra alimentació quan ens arriba la menopausa. I per acabar tindrem al nostre sofà la Pubilla i l'Hereu d'Escó, que han aconseguit ser els representants de les comarques tarragonines 2022. Careta, i ens hi posem. Quan diem la nineta dels ulls, fem referència a una persona estimada o, per qui tenim preferència, normalment un infant. I la nineta dels ulls també és una fundació que vol ser una finestra per explorar el retinoblastoma, una malaltia que pateixen alguns infants i que es detecta, entre les altres, doncs, per unes anomalies que tenen a la nineta dels ulls. Per parlar-ne, ens acompanya en Joan Carles Castillo, que és patró, fundador i secretari de la fundació i també pare de la Júlia, una nena diagnosticada amb retinoblastoma. Què tal? Com estàs, Joan Carles? Gràcies per visitar-nos. Escolta'm, ara ho deia, que tens una filla, la Júlia, que ara té 5 anyets, que va ser diagnosticada amb retinoblastoma quan era menudeta, i que m'imagino que ha sigut el motor, no?, que us ha fet engegar aquesta fundació. Sí, sí, nosaltres desconeixíem totalment el que era el retinoblastoma i bueno, arran del diagnòstic de la nostra filla, pues, quan ja li havien fet el tractament i tot estava més o menys més controlat, pues, vam decidir que havíem de fer alguna cosa i que no ens podíem estar parats i vam decidir crear la fundació. Us veu sentir desemparats quan veu rebre el diagnòstic? No ens vam sentir desemparats, és a dir, l'equip que ens porta a Sant Joan de Déu és un equip excepcional, sí. És a dir, tenim, jo crec que en este sentit, moltíssima sort en la gent que tenim. Sí que et sents una mica desemparat perquè penses que estàs tot sol, que ningú sí. Més té esta malaltia. I després va molt bé buscar el suport d'altra gent. De fet, nosaltres, al cap d'un temps, ens va arribar la informació que hi havia una trobada de famílies a Alemanya i ens vam anar cap a Alemanya. Ah, sí? I vam assistir a una trobada on hi havia 80 famílies i allò és com que ens va obrir els ulls. I a partir d'allà m'imagino que vau decidir vosaltres, doncs, sí, posar-vos mans a l'obra i fer la fundació. Aquell model era fantàstic i vam pensar, ostres, és que això el que hem de fer, i veure gent de totes les edats que havia tingut o tenia retinoblastoma, doncs, bueno, la veritat és que dius, no estic tot sol i no gens tan sol a tot arreu. Fem una cosa, expliquem en què consisteix aquesta malaltia minoritària que es diu retinoblastoma, aviam. Bueno, el retinoblastoma és un tumor que apareix a la retina, que apareix a la retina perquè, bueno, no, la veritat és que no se sap ben bé perquè primer que res apareix a la retina, però apareix a la part posterior de l'ull i és un tumor que és molt evident si coneixes els símptomes, i és molt fàcil de veure. El problema que tenim és que els símptomes no es coneixen, a nosaltres ens va passar, vam veure que la Júlia començava a desviar l'ull de manera estranya i no sabíem què era. I vam anar al pediatre, tampoc no tenien gaire coneixement del que era i fins que no va arribar el diagnòstic va costar. De fet, després, mirant i al llarg del temps, pues, resulta que és el càncer ocular més freqüent en infants menors de 6 anys. I hi ha moltíssima gent que està... Deies que és el càncer més freqüent dels nens menors de 6 anys, però està catalogada com una malaltia estranya, no? I m'imagino que justament per això, doncs, potser no s'investiga prou. Sí. El retinoblastoma té la característica que, en quant als tractaments, al món occidental o al món desenvolupat, els tractaments estan molt desenvolupats i hi ha tractaments que són molt pioners i, de fet, a Catalunya o a Sant Joan de Déu hi ha tractaments que són pioners a nivell mundial. El que no està investigat és d'allí on sorgeix la malaltia,
quina és l'alteració genètica que la provoca o quines són les alteracions genètiques i tampoc el futur, és a dir, què derivarà i en què derivarà totes aquestes alteracions genètiques. Llavors és... Perdona. No. Ho deia, parlaves d'alteracions genètiques, entenc llavors que és una malaltia hereditària o espontània? Pues hi ha dels dos tipus. D'acord. Hi ha casos en què s'herede dels progenitors, llavors és hereditària i s'hereda normalment doncs, quan els progenitors no saben que són portadors del gen, i hi ha vegades, com en el cas nostre, que es fa de novo, és una mutació de novo que es genera al procés de desenvolupament de l'embrió. Clar, i m'imagino que si és una malaltia, en els casos que és hereditària, sí que pot ser més problemàtica perquè al llarg de la vida poden haver altres mutacions que afectin... Sí. D'altres sí. Maneres, no? Sí. De fet, com la majoria de càncers, la majoria són genètics. Llavors, totes aquestes mutacions fan que al llarg de la vida se puguen desenvolupar segons tumors. Que és algo que potser ens pot passar a qualsevol. Sí. Vale? De fet, ahir llegíem un llibre i vam començar a llegir un llibre del Lluís Montoliu que explica que tots som mutants al final. El que passa és que hi ha mutacions que t'afecten o que es veuen i són visibles i n'hi ha que no. I es tracta d'això, de parar compte, de fer una vida sana, de parar compte en el sol, de fer, portar sempre protecció solar, que al final són coses que potser tots hauríem de fer, sí. Però que has de tindre molt en compte al llarg de la vida. Però sí que és una incògnita este futur i esta adolescència o esta edat adulta. Bueno, i m'imagino que també anar-te fent controls habituals, no? Sí. I ja està, només que això. Sí. Val, des de la Fundació, quins són els vostres objectius? Quins són els vostres valors? Bueno, nosaltres, de fet, la nostra missió és potenciar la investigació perquè les famílies tinguin donar un millor nivell de vida a les famílies. I en aquest sentit tenim tres línies de treball. Tenim una línia que és la de la difusió, donar a conèixer els símptomes de la malaltia. Pensem que és molt important per fer èmfasi en la detecció precoç. Clar, i per què és tan important una detecció precoç? Perquè el tractament és molt millor, és a dir, si com abans detectes el tumor i la malaltia, el pronòstic és molt més favorable. Uh-huh. En casos si el tumor se va fent gran i no es detecte, que això és el que passa en països en vies de desenvolupament, el tumor passa pel nervi òptic al cervell i llavors el pronòstic és fatal. De fet, als països en vies de desenvolupament la mortalitat és pràcticament del 100%. Déu-n'hi-do. Uh-huh. Quins haurien de ser, Joan Carles, els signes o símptomes que haurien d'alertar els pares? Bueno, els símptomes, els principals, el principal és la leucocòria. La leucocòria és un reflex blanc que s'aprecia a l'ull de l'infant. S'aprecia molt fàcilment, avui en dia costarà més, perquè s'apreciava molt fàcilment en les càmeres de fer fotos. En aquella imatge uh-huh. típica, no, dels ulls vermells, que teníem l'opció de traure-la, pues, això és quan sortien els ulls vermells, sí. Sortien blancs. Surt blanc quan un infant té retinoblastoma. També es veu este reflex blanc als canvis d'ull, per exemple, als canvis de llum, quan entres a un ascensor, per exemple, o entres a una sala on hi ha diferent il·luminació, se veu un reflex blanc, com diuen molts que és com un ull de gat. Uh-huh. Vale? Un altre dels símptomes és la desviació de l'ull. L'estrabisme. Vale? Que és el que a nosaltres ens va alertar. És un estrabisme que va començar a partir dels 4 mesos i que era un estrabisme estrany perquè era cap a l'exterior i no s'havia donat mai. A vegades també se dona l'enregiment de l'ull o un canvi de color dels dos ulls. O sigui, tenir un ull de cada color. Sí, també. És com un canvi. El que passa és que tots són menys habituals. Vale? El símptoma principal és la leucocòria, de reflex blanc. De fet, des de la Fundació esteu treballant també a través de la intel·ligència artificial, no? Per sí. poder justament fer-ne una diagnosi precoç sí. a través d'una fotografia, no? Sí. Com funciona això? Bueno, això és un projecte que, bueno, la idea ve de molts anys atrás, d'un metge que està entre Sant Joan de Déu i Argentina, que es diu Guillermo Chantada, que va tindre esta idea, no? d'una fotografia de la imatge de detectar la leucocòria. Aquesta idea se va agafar des dels Estats Units, se va fer un prototip, de fet hi ha una app feta, el que passa és que el funcionament era... els resultats que tenia eren molt pobres, vale? Només detectaven un 30%. Vale? Després nosaltres vam agafar aquesta idea i vam intentar millorar el projecte.
Vam agafar conjuntament en un enginyer de la Universitat Rovira i Virgili i la Carme, la meva dona, que també hi treballa, i han aconseguit uns resultats que s'aproximen al 80%. Ens han posat en contacte amb la Universitat de Baylor de Texas, que són els primers, qui va fer el primer projecte, i ara estem treballant conjuntament i de fet estem ja molt a punt per traure el software, publicar una revista de gran impacte, i la idea final és intentar que aquest software se pugui introduir a les xarxes socials, és a dir, a Instagram, a Facebook, i que quan algú penja una foto li salta una alarma. Ostres, quina meravella. Que li digui, ei, vés al metge. Perquè, a més, la leucocòria també és important recalcar que no és el símptoma del retinoblastoma només, sinó que afecta un munt de malalties oculars. Llavors, el ressò que això podria tindre seria molt gran. I més, com dèiem abans, els països en vies de desenvolupament, on la taxa de diagnosis pràcticament nul·la. I crec que també havíeu fet, en relació amb això, havíeu fet una crida a pacients amb retinoblastoma perquè us enviessin fotografies dels seus ulls, així o no? Sí, vam fer una crida i va tindre certa resposta, cert impacte. El problema és que per elaborar el producte o el software necessitàvem mils i mils i mils de fotos i clar, això era molt difícil d'aconseguir. Llavors, el que hem fet és generar leucocòries de forma artificial, en bases de dades que hi ha penjades a internet, al món virtual. L'enginyer ha aconseguit generar leucocòries de forma virtual i el que tenim ara és una base infinita de leucocòries en què el programa pot entrenar contínuament i millora contínuament. A més, també des de la Fundació heu pogut imposar el control ocular a cada visita que un nadó va al pediatre, perquè m'imagino que fins al moment es deuria fer, no ho sé, un cop l'any o un cop cada tant. Sí, hi havia... Justament per trobar aquest diagnòstic precoç, no? Sí, hi havia molts pediatres que sí que feien el seguiment, però de forma protocolitzada només se feia la revisió el primer mes de vida i després penso que eren als 3 anys, a l'any de vida, als 3 anys, hi havia 3 revisions. I el que hem aconseguit ara, en la proposta que vam fer al Parlament de Catalunya, que es va aprovar per unanimitat, és que la revisió es faci a totes les revisions pediàtriques, és a dir, passant de 3 a 10 al mes, als 2 mesos, als 3 mesos, cada vegada que vagi al pediatre, perquè a més és una cosa que és molt barat, perquè no té cap cost, té molt poc cost de temps, el material ja es té a pediatria, i a més també s'ha demanat i es farà que s'inclogui a l'historial mèdic, en el que pensem que aconseguirem molts més diagnòstics, és a dir, el que ens va passar en altres, per exemple, que tenia als 4 mesos vam començar a veure i als 8 mesos, perdó, se va diagnosticar, doncs aquesta franja anar al pediatre no es perdrà. Clar, acceptar un càncer, tant com a pacients com a familiars, és difícil, i més si es tracta d'un càncer infantil. També des de la Fundació el que feu és donar suport, si cal psicològic o inclús legal, als familiars, no? Sí, la situació que nosaltres teníem al començament, que t'explicava, de pensar, ostres, és que aquí no hi ha ningú més, doncs, bueno, ens va sobtar i vam pensar que un dels objectius havia de ser este, donar suport a les famílies. A part del suport psicològic i suport laboral, legal que tenim a la Fundació, intentem també fer, d'alguna manera, rebre a les famílies. Quan hi ha un cas de diagnòstic nou, des de Sant Joan de Déu molt solen passar, i fem una mica de feedback, els oferim l'acompanyament, que és un acompanyament mutu, és a dir, que nosaltres no és que estiguem curats de tot i que poguéssim ajudar a ningú, sinó que és una ajuda mútua al final. I fem també, que això és molt interessant, arran de l'experiència viscuda a Alemanya, fem una trobada cada any de famílies que ve gent d'arreu de l'Estat. El primer any la vam fer al Montseny, enguany la vam fer a Prades, i vam aconseguir que va vindre famílies de Canàries, de Galícia, d'Alicant, de Formentera, famílies catalanes, vam aconseguir concretar, i allí vam fer jornades d'educació emocional, els metges de l'equip científic van vindre, ens van explicar tots els avenços, i contactar, este contacte és bàsic. Clar, imagino que també serveix, tot i la gravetat de la malaltia, per desdramatitzar-la, no?, i donar a entendre que es pot viure perfectament amb retinoblastoma, gràcies, com deies, a tots els avenços científics que hi ha hagut en els darrers temps. Sí, és impactant perquè veus, a la trobada hi havia gent des dels 40 anys fins a bebès de mesos,
Vale? Llavors, per les famílies que tenen bebès de mesos, veure en una persona de 40 anys que fa vida normal, que treballa, que té família, que és com, uah, vale, pues no és, podem tirar endavant i no hi ha cap problema. I per si està bé, és a dir, aquesta malaltia provoca en molts casos, quan el tumor és molt agressiu o s'agarra en un estadi molt avançat, que s'acaba nucleant l'ull per seguretat, perquè no passo al cervell. Llavors, conviuen en una pròtesi. Llavors, pels petits i petites, veure companys i amics, perquè al final fan una pinya, fan una colla d'amics que és superxula, veure's entre ells i recordo ara aquesta última trobada una xiqueta que deia, ostres, és que aquí hi ha un munt que tenen l'ull com jo i no passa res. I és molt xulo. I llavors, bueno, jo crec que et dona una energia positiva molt xula. I fins i tot promoveu també trobades entre adolescents, no? Que sí. És una edat així una mica complicada. Sí, sí. Bueno, és un projecte que estem iniciant, però la idea sí, és acabar fent trobades d'adolescents, perquè totes són complicades, no? Però potser l'adolescència és una edat molt complexa i si a més pues, tens este, no sé si dir hàndicap, perquè potser no ho és, però de a vegades aspectes de bullying, no? Perquè tens una pròtesi ocular o canvia a l'institut o al final, no? Quan qualsevol inquietud que tens a l'adolescència, pues, poder-la compartir en gent més gran, gent més jove, i això és un projecte que estem intentant engegar i que, bueno, que hi tenim moltes esperances i que pensem que pot ser molt xul. I explica'm també aquestes trobades que feu a les escoles també per donar a conèixer la malaltia dels superherois i les superheroïnes. Sí, bueno, arran d'això, d'este projecte dels adolescents, parlant en adolescents, mos dient que a vegades a l'escola pues, l'entorn era un pèl cruel. I que els canvis costaven i que, bueno, i a partir d'aquí vam decidir crear la jornada de superheroïnes i superherois en la idea de que fos una jornada inclusiva, és a dir, que ningú se sentigués separat, ja no per una pròtesi a l'ull, sinó per qualsevol aspecte físic o mental que pogués tindre i que tothom al final té les seues potencialitats i el que busca la jornada és que cada infant exposa quin és el seu superpoder i també que l'entorn, els companys de la classe, li diguen quin és el teu superpoder. I la veritat és que arriben coses molt, molt xules i molt emocionants. A part d'això, pues, també incluïm a les jornades pues, tota la metodologia de la Fundació, els símptomes del retinoblastoma per donar-los a conèixer, perquè intentem que l'escola pues, ho enviï a totes les famílies i feu ben gran. Vam començar fa 2 anys el projecte, es van incloure 49 escoles entre Catalunya i Galícia i enguany en portem 110. A Catalunya, Galícia, País Basc, Alicant i Canàries estem. Sí, sí. Fantàstic. Bé, la setmana que ve és el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries. Com encareu aquesta data des de la Fundació i quina rellevància té per vosaltres? Bueno, és un dia molt especial, el Dia de les Minoritàries, i enguany precisament la Fundació forma part del comitè organitzador del Dia Mundial de les Malalties Minoritàries i estarem a la Pedrera, a Barcelona, que es fa un acte molt xulo que començarà a les 9 del matí fins al migdia i jo hi assistiré com a testimoni a l'acte inaugural. La Júlia està bé? Sí, Júlia està molt bé. La Júlia està a tope. Fantàstic, Joan Carles. Escolta'm, doncs moltíssimes gràcies i enhorabona per tota aquesta feina feta al capdavant de la Fundació. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, Joan Carles. Va, vinga, nosaltres ara canviem de tema i ens anem a parlar amb la nostra nutricionista de capçalera, l'Anna Sastre, dels aliments que ens beneficien quan tenim la menopausa. La menopausa és l'època de la vida de la dona en què, de manera natural, la menstruació desapareix definitivament. És un procés biològic natural, però els canvis físics i emocionals que pot provocar doncs, alteren el benestar de la dona. L'alimentació, però, pot ajudar-nos a minoritzar-ne els símptomes. L'Anna Sastre, la nostra nutricionista de capçalera, ens ho explica. Què tal, Anna? Hola, bones. Com estàs? Bé, molt bé, contenta de tornar a estar aquí. Ara feia uns quants dies que no coincidíem. Nosaltres
Nosaltres també molt contents de que hagis tornat. Anna, clar, dèiem, no? La menopausa forma part de la vida de les dones, totes hi arribarem. I tant. Explica'm què és exactament, abans que res. Clar, realment, què és? Tu ho has definit una mica molt bé, eh? És, jo crec que és una etapa fisiològica que es produeix tant si volem com si no, es vol, sí. No volem. Algunes abans i altres algunes després. Algunes més tard, sí, però que es produeix sí o sí en l'organisme de les dones i que es dona, no? O arriba a una determinada edat adulta de la dona i que és veritat que suposa una sèrie de canvis, sobretot per al nostre sistema reproductiu, com tu dies, en aquest cas per als ovaris, que el que fan és abandonar la seva funció reproductiva deixen, i hormonal. Deixen de funcionar, no? O sigui, amb la qual cosa vol dir que ja no podem tenir més fills. És a dir, s'acaba... Pot ser un alliberament, també. També, depèn d'aquí, sí, no? És com la tranquil·litat sí. De no em cal estar patint, exacte. No? És el final, com tu dius, no? De l'etapa fèrtil de la dona. I, bueno, dins d'aquest procés de canvi hormonal es poden produir alguns desordres, no? Sobretot a nivell bioquímic hormonal, que sí que és veritat que provoquen una sèrie de canvis no només fisiològics, com, si, com tu dies, sinó també a més emocionals. No? Perquè jo crec que o sigui, hi ha un cert tabú encara dintre d'aquest tema. No se'n parla molt de la menopausa. Bueno, no es parla o ens fa com por, tenim potser una desconeixença a través del... No ens arriba la informació correcta sí. I l'afrontem com una mica de por i tal. No? I al final pues, jo crec que és una etapa més que totes les dones acabem passant, que a no totes les dones ens afecta igual. Sí que és veritat que es produeixen aquests símptomes i aquests canvis que ara parlarem i mirarem com podem pal·liar-los, però que al final és una etapa que acaba... Pues, és un procés, no? Mm-hmm. Que acaba passant. I que comença i que acaba, no? Perquè és tots evident. Aquests símptomes dels que ara parlarem, no? Físics i emocionals, bueno, és un període només. És no? Una transició, no? És, per sempre, no? És el que dius tu, té un principi, té un final, que no totes les dones afecta igual i que tots aquests símptomes tampoc se manifesten amb la mateixa intensitat ni de la mateixa manera a totes les persones. No, i segurament hi haurà dones en què no noten res. Aquí anava. Hi ha una xifra que diu que el 15% de les dones habitualment no presenten cap tipus de sintomatologia ni molèstia. No? Llavors, que s'acabi també aquesta por, no? A la menopàusia. Quina és la sintomatologia més freqüent? Clar, de sintomatologia és evident que n'hi ha molt, no? Jo crec que al final el que més ens afecta solen ser els fogots, és un dels símptomes que... Calor, no? Sí. Els símptomes que té a veure amb la davallada de les hormones. Eh? En aquest cas, el que de les hormones femenines, m'imagino, dels estrògens. No? Aquí està, sí, de les hormones que ens diferencien com a dones, no? En aquest cas, els estrògens. Els estrògens, pues, al davallar, fan que, pues, això, que el nostre organisme tingui una sèrie de canvis hormonals importants i que afecten, sobretot, en això, calors, hi ha gent que pues, se li afecta i se li trastoca el son, no? Però mm-hmm. Els més evidents, jo crec que són canvis sobretot amb el pes, és a dir... Hi ha una tendència a engreixar-se, a engreixar-nos, no? Perquè metabòlicament canvia la nostra fisiologia i s'altera el metabolisme basal en general, per tant cremem menys, s'altera el metabolisme dels greixos i dels sucres, per tant tenim tendència a no combustionar de manera igual aquestes calories aportades per aquests grups nutricionals i a més a la distribució d'aquesta reserva de greix corporal també canvia. Una mica el que ens diferencia com a dones són les hormones. Llavors és com, perquè ens entengui tothom, eh? És com que ens transformem més fisiològicament en un home. Llavors fem panxa. Ah, aquí està. On s'acumula normalment, no? Sol ser la pregunta del millón. Us sona si aquí tinguéssim un grup de dones dels 45 als 55, posa-li, i els hi preguntessis què passa, no? Te sona aquest augment de pes considerable o no sempre és considerable, hi ha gent que és mínim, i que la tendència a acumular zones del cos diferents d'abans, és a dir, abans pues una dona l'estructura sol ser més de, no? D'acumular el teixit adipós a les caderes i l'home a la panxa. Pues bueno, aquestes hormones que era el que ens diferencien, com que no existeixen, pues ens passa això, que acabem acumulant a la zona troncal superior, no? I és panxa, pits, braços... Però ara què penso? Perquè els estrògens també són els responsables de
la cel·lulitis, segurament, no? Potser si en deixem de tenir, no tindrem tanta cel·lulitis, no? Una cosa bona. Sí, no, tampoc, perquè també té que veure amb... O sigui, com que hi ha un envelliment per part de les cèl·lules, no? I es perd la síntesi de col·làgen, hi ha moltes reaccions bioquímiques a l'organisme, la pell també tendeix a notar-te, és un dels símptomes, també més ressecat, de les mucoses, més arrugues, i per tant no accedir al 100% si la teoria és vàlida o no, però bueno. Per sort no passa d'un dia a un altre, és un procés al que ens anem acostumant i adaptant. És progressiu. També un dels símptomes molt, molt importants, que sí que és fisiològic, i aquí sí que li veig més que pot arribar a ser un trastorn o un problema de salut, és la desmineralització òssia, és a dir, perdem calci, no absorbim el calci de la mateixa manera, també té a veure amb els estrògens, els responsables de tot són els estrògens. Llavors, clar, són més propenses a patir osteoporosi, per tant també és important l'etapa de l'edat fisiològica on s'agarra, no? Perquè la menopausa es considera normal o l'etapa normal, natural, dels 45 als 55. Si és inferior, és a dir, si és abans dels 45, se considera una menopausa precoç, i clar, tota aquesta simptomatologia aquí sí que cobra molta importància, perquè és com que se desenvolupen molt més abans els símptomes que haurien de ser dins de l'etapa que toca, no? I quan és a posteriori, doncs, bueno, millor, com més temps la tenim, més factors preventius tenim, no? A partir dels 55 es considera menopausia tardana. Llavors també el que passa és que hi ha, relacionat amb aquests estrògens, amb aquest funcionament hormonal, hi ha més risc de patir malalties cardiovasculars, a banda de, el que us deia, no? De que s'afecta el trastorn, o sigui, hi ha un trastorn del metabolisme en general, sobretot de greixos i de sucres. Bueno, això són els canvis que podem experimentar físics, també podem experimentar canvis emocionals, no? Tinc entès, com canvis en l'humor, més irritables, una mica depres, poder... Tens pics, no? És una mica com les dones, com que som hormones, i és una de les coses que... És una mica com el síndrome premenstrual. Aquí està, com que van boges les hormones i ara estem aquí dalt, ara estem allà baix, és una mica com la fase que tu deies del síndrome premenstrual. Hi ha mesos que potser no te'l notes gaire, hi ha altres mesos que estàs hipersensible, altres estàs hipersensible en part, o sigui, en plan depre, emocionalment sensible, no? Jo el tinc molt bèstia, el síndrome premenstrual. I d'altres és com molt irritable també, que de vegades quan te poses tranquil·la... Poc se'n parla de la síndrome premenstrual, perquè es parla de la menstruació, però no dels dies abans, perquè a mi quan em ve la regla... És quan ja torno a ser una persona normal. És que de vegades les dones, és que sou complicades, jo sempre dic, no som complicades, som complexes, tenim molts botons, no? I dintre d'aquesta complexitat, doncs bueno, passa això, de vegades no parlem nosaltres, parlen les nostres hormones, com quan estem embarassades, també, no? Estan les hormones alborotades, llavors això, doncs, evidentment s'accentua i es nota físicament. Anna, què podem fer per prevenir tota aquesta simptomatologia? Bueno, jo crec que l'alimentació pot ser, com tu deies al principi, un factor clau i per a mi clau de l'èxit, no? De garantir que aquesta etapa sigui el menys negativa possible i que aquests trastorns derivats o típics de la menopausa, que no sempre podem controlar, siguin més lleus, no? Llavors, en quant al guany del pes que tenim durant l'etapa de la menopausa, jo crec que moltes dones el que fan és com de repent m'està afectant el pes, jo he sigut una persona que sempre m'he cuidat i més o menys fent el mateix, ara no sé què passa, m'alimento bé i estic... Doncs res, vaig a fer canvis restrictius a la dieta, no? Llavors jo sempre dic que no hem de fer res diferent. Potser el que hauríem de fer és controlar una mica més la dieta en quant a quantitats, però mantenir l'ordre dietètic de les 5 menjades, no fer aquestes coses que de repent passem a fer un dejuni potser incontrolat, saps què? Tendeixo a menjar menys, però llavors tinc ansietat i acabo picant fora d'hores. Estàs descrivint a mi. No sopo, però després a les 3 o les 4 del matí tinc un... Sí, sí, faig ràtzies a la nevera. Lo ideal és mantenir l'ordre. Potser una persona amb rutines, 5 menjades, primer plat, segon plat, postre, tot estructurat. Prioritzem aliments que són menys calòrics, com la fruita, les verdures, que ens aporten milions de nutrients amb un contingut molt baix calòric. Augmentem una mica el gas energètic, movem-nos i potser cremarem, en aquest ajust de quantitats dins de l'ordre dietètic. I una mica més de moviment, potser acabarem anivellant la balança.
Clar, i moure's no només anar a caminar, eh? Vull dir que ara es diu que van molt bé els exercicis de força, per exemple. Que són explosius, no? Sí. Perquè també tonifiquem. I en l'etapa de la menopausa jo crec que també és important pel que dèiem des de l'envelliment celular natural, no? Pues bueno, per tonificar i portar l'organisme... No sé, és com que deixar de veure uns símptomes com a molt evidents de l'envelliment i si ho tractem jo crec que ho podem prevenir. A més, la prevenció, no només el tractament durant l'etapa, jo crec que la clau de l'èxit també, a part de tindre la informació i saber com fer-ho, és la prevenció, no? Que em situo alrededor dels 42, 43, 44 anys i sé que em comença, no? Hi haurà alguns símptomes que ja m'evidencien que puc estar dintre d'aquest procés, que tot no és menopausa, perquè dins de la menopausa, ho dèiem a títol personal, tu ja ho comentàvem ara al principi, hi ha un procés de perimenopausa que dius, ostres, fa dos mesos que no em ve la regla, ja estic a la menopausa, no. Fins que no fa un any que no tenim la menopausa no podem parlar de que estem a la menopausa, ¿vale? És a dir, hi han d'haver 12 faltes organitzades com per a dir ara sí que estic a la menopausa. I què en penses del tractament hormonal? Com? Del tractament hormonal. Què en penso? Sí. Jo sóc de les que no aconsegueixo. No. És a dir, a veure, si ets una persona que ha tingut uns antecedents, hi ha uns problemes X i el metge, o sobretot en una etapa precoç, exacte, no? Si és una menopausa 40 precoç. Anys i tinc menopausa, o inclús també, perquè és que estem parlant de la menopausa que es produeix de manera natural, però també existeix la menopausa artificial, que és la que es dona a conseqüència d'algun problema... Un tractament de quimio... Ràdio, o algun, no sé, mal funcionament ovàric, no? I llavors t'han extirpat dels ovaris i aquesta funció no existeix. Llavors, amb 40 anys, a lo millor tens una menopausa induïda o de ajudant a això, no? Clar, aquí potser sí que per a evitar sobretot el tema de l'osteoporosi i riscos cardiovasculars, el metge ginecòleg, no? Sí que fa una teràpia hormonal substitutiva i tal. Jo sóc de les que defenso només els complements naturals, no? I sí? La prevenció. Complements naturals, sí. I la prevenció. Jo crec que la clau de l'èxit, torno a insistir, és l'alimentació, o sigui, al llarg de la teva vida alimentar-te bé per arribar en aquestes etapes ja amb els nutrients suficients, no? Dins d'aquestes etapes on d'alguna manera es magnifica, a lo millor, la necessitat d'alguns grups nutricionals, pues, fer-ne la prevenció i si amb la dieta no m'en sortim, perquè ja sabem que de vegades pues, per les rutines diàries, per la vida com la portem, per l'estrès de vida, no?, que portem i tal, i l'ocupació que tenim, no sempre podem gaudir d'una dieta pues, equilibrada, variada, justa i suficient, no?, amb tots els grups nutricionals. Per tant, aquí sí que sóc de les que defenso que en un moment determinat, si sabem que no arribem, pues, per què no? No, els complements no... No estan malament, sobretot dietètics, naturals, que no siguin fàrmacs i que siguin homologats. Vitamines ser la... i col·làgen, que també, està molt de moda. També, ara. El que parlàvem de la pell. Sí. Per dues bandes, per la hidratació de les mucoses i la prevenció de l'envelliment celular en general, i perquè el col·làgen també va bé per als músculs, i per tant evitem també la hipertròfia muscular. O sigui, s'absorbeix aquest col·làgen, que ara està tant de moda, que sempre, o no? Sempre estem amb... Aquí hi ha moltes interaccions alimentàries i no sempre és fàcil que... Si el propi col·làgen dels aliments ja és difícil que el 100% s'absorbeix, que hi ha moltes interaccions entre nutrients i entre aliments, suposo que el que és una mica artificial no s'absorbeix al 100%, però bueno, si tu li fas una aportació extra, alguna cosa, l'organisme aprofitarà, no? Val. Àcid hialurònic? També està relacionat amb el tema de la pell. Potser no és... O sea, si hagués de triar, te diria millor el col·làgen que l'àcid hialurònic. Potser l'àcid hialurònic és com a més estètic, no? Però perquè el col·làgen, et dic, lligaments, múscul, pell, pel tema de la ressecació de les mucoses, de la pell, pues, jo crec que sí que té més sentit. L'hialurònic, pues, bueno, a determinades edats sabem que el perdem i que la nostra pell ja no el sintetitza i això té que veure també amb l'aparició de les arrugues i tal. No sé fins a quin punt... Estem parlant d'àcid hialurònic, no injectat, no, pres amb complements o cremes d'aquestes antiarrugues, no, que ja tenen un complement extra d'àcid hialurònic. Tampoc el veig malament, però no seria el que recomanaria més habitualment. Abans et recomanaria, per exemple, prendre oli d'onagre. Ah, aquí t'anava a dir, sí. L'oli d'onagre, sí. Juntament amb la vitamina E i D, que és molt important. Ostres, sí, perquè també hi ha una pèrdua de la vitamina D. Que està relacionada amb el calci. Jo no sé què passa, que la gent no té vitamina D ara. Pues sí, de fet, amb l'època del COVID, o sea, nosaltres som un país que en teoria, com que és una vitamina que no només la extraiem de la font alimentària, sinó que la podem sintetitzar a través de la pell pel sol, som un país mediterrani que tenim sol i és una mica estrany i aquí no s'havia fet com mai
no se li havia donat importància perquè creiem que anàvem tots sobrats. Sí, no? Però no. Des de l'època Covid, pel que he llegit, hi ha alguns estudis que determinen, o sigui, se n'han donat compte que hi ha molta part de la població d'aquí que estem en risc, és a dir, que sí, que no som els nòrdics, sí, no. però que a pesar d'estar exposats al sol, no acabem de sintetitzar al 100% la vitamina D. A mi em va passar, o sigui, jo ja, des d'abans del Covid, que tinc la vitamina D pels terres, inclús a l'estiu, que estic tot el dia al Delta prenent el sol, no em puja a mi la vitamina D, eh? O sigui, me l'he de complementar. Sí, perquè suposo que hi ha algun tipus de trastorn d'absorció d'aquesta vitamina. Cosa. Però llavors, bueno, conec amb moltes amigues meves, que els hi passa. I clar, i a més la vitamina D, amb el Covid s'ha descobert perquè té que veure amb el sistema defensiu. Llavors van dir, què està passant? Tothom que havia passat el Covid van descobrir que la vitamina D estava bastant baixa i que podria ser un dels factors determinants en quant al sistema immunitari, saps? Llavors, doncs, bueno, exposicions al sol, també te diré, clar, no es tracta d'estar tot el dia al sol i a l'hora punta, no? L'ideal serien 10 minutets d'exposició solar quan el sol està més baix, que és quan els rajos arriben i filtren, i és un complement que jo crec de manera natural o suplementada és important de tenir perquè ajudarà també a l'absorció del calci, que a la vegada ens previndrà l'osteoporosi i les malalties degeneratives de l'os. I aliments que hem d'evitar en aquesta etapa de la vida? En general, doncs, bueno, és evident. Dintre de la dieta, molt bé. Dintre de la dieta equilibrada, el que sempre diem, no? Vull dir, doncs jo una de les coses que trauria seria el cafè, els alcohols, les begudes refresques o amb gas. Sucrades. Sí, no? Els ultraprocessats, com tu dius, processats. Bueno, hi ha processats que són de qualitat, Els ultraprocessats, que serien tots aquells aliments que ja havíem preparat i només ens cal calentar. I quina diferència hi ha entre processat i ultraprocessat? El processat podria ser, doncs, un exemple, i així es veu més clar. Un processat podria ser un pot de bajoques cuites enllaunades. Vale. Un pot de gentilles, que en lloc de comprar-les fresques, que sempre és millor, i posar-les tu a remulla i coure-les, ja té bé el producte preparat, però simplement és producte bullit i no li han afegit 40.000 additius ni té una llista llarga d'ingredients. Sin embargo, l'ultraprocessat sí que seria aquell aliment acabat, que només cal calentar i que ja han afegit molts additius, no? Diguem-li, que hauria de ser, jo que sé, ara m'hi invento, car, majoritàriament, i a la llista dels ingredients és extensa i l'últim ingredient, com aquell qui diu, és la car, no? I abans hi ha sucres, hi ha greixos d'origen animal, no? És una altra de les coses que també recomano a la consulta. Doncs, bueno, intentem calibrar aquesta aportació. O sigui, si abans no ho miràvem i fem una dieta en general més equilibrada, equilibrada, ara potser hem d'anar a filar més prim. Una de les coses, doncs jo reduiria aliments d'origen animal, excepte el peix, perquè és molt ric en omega 3 i omega 6, que també ens anirà bé per a la pell i les mucoses. Però durant la menopausa diuen que està bé menjar molts ous? Ou és diferent. I carn també. Per no t'he dit que no. De ferro, imagino, no sé. De ferro tampoc té lògica de ferro. De ferro és abans, en edat fèrtil sí. La carn, i soc defensora, jo no soc de les que fora cara a la meva vida, no, carn ne podem menjar, però és veritat que hauríem de traure la font proteica més d'origen vegetal. D'animal deixaríem l'ou, com tu has dit, que també és molt ric en omega 3 i vitamina D, i deixaríem el que és el peix, perquè té greixos poliinsaturats, que a pesar que posguéssim calories a l'organisme, són greixos bons, que no ens afavoreixin el colesterol, que és una de les coses que també passa dintre de la menopausa, dins d'aquests trastorns cardiovasculars. Sí, però que de veritat, que si ens cuidem, no tothom se li donen tots els símptomes a la vegada. Jo crec que el que més hem de prevenir és el tema de la descalcificació, que aquí sí que hi ha d'hi haure un suplement de calci amb la vitamina D, i ja et dic, i per pal·liar alguns símptomes associats, doncs això, moure'ns més, la dieta equilibrada, en general, treuria, doncs això, els productes d'origen ultraprocessat, també podria ser un fuet, que tu m'estaves dient. Clar, la condició proteica... Sí, un fuet seria un ultraprocessat, Sí, perquè la condició proteica, al final, és la quantitat de proteïna que porta no és de qualitat, té molt greix saturat d'origen animal, i moltes vegades afegeixen fècules i altres additius, no? Bueno, doncs escolta'm, Anna, ets una enciclopèdia de nutrició. No, ens hauria de donar una mica més el districte, perquè aquí podríem estar parlant, no? Sí, però bueno, està molt bé, tu, per quan ens arribi ja tenim uns com a mínim quatre detalls molt bàsics per a que la gent agafi nota. Fer prevenció, també. Sí, la prevenció. La clau de l'èxit, sempre insistir jo a tots els districtes, en molts de temes que hem parlat, és la prevenció. És a dir, que tinguéssim la informació, cuidar-nos sempre, no només durant aquesta etapa, no? A la vida, si tu et cuides, arribes a l'edat adulta, doncs també mantinguda. Anna, moltíssimes gràcies. Un plaer tenir-te aquí a Districte una altra vegada. Que vagi molt bé. Nosaltres anem a parlar ara del pubillatge.
El passat 19 i 20 de novembre es va celebrar el certamen de proclamació de la Pubilla i l'Hereu de Catalunya 2022 a Peralada. I com a pubilla de les comarques tarragonines i primera dama d'honor de Catalunya, va sortir escollida la Cineat Serra Pubilla d'Ascó. I com a hereu de les comarques tarragonines i quart fadrí d'honor de Catalunya, en Miquel Rodríguez, hereu també de la població d'Ascó. No sé si ho he dit bé, tot això. Sí. Bé, els tenim aquí tots dos i també ens acompanya en Francesc Xavier Soler Borràs, delegat de Foment de les Terres de l'Astra... Espera, digue-ho tu, perquè jo ja m'acabo de dir amb el càrrec que té. Catalanes, Foment de les Tradicions Catalanes. A les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre. Bueno, esclar, clar, jo sé que ets escultor i picapedrer. És una altra història. Això és una altra història. Un dia m'ho vens a explicar, per sí, això. Sí, sí. Un dia parlarem de la teva creativitat. Però va, avui parlem de pubillatge. Abans que res, a mi m'agradaria que m'expliquéssiu quin és l'origen del pubillatge a Catalunya. A Catalunya. Bé, el pubillatge d'alguna manera va néixer a finals dels 60, s'han començat a fer certàmens i llavors proclamacions de pubilles, diria d'alguna manera com un seria com un estil tipus reina de festes, en un principi, sí. En origen, no? O sigui, s'elegien a diferents llocs, inclús, per exemple, a Ascó, a finals dels 60 feien una celebració en què s'elegia la pubilla intercomarcal de Terra Alta, Ribera i Priorat, i a més, una intercomarcal de l'Ascó, diguéssim. I llavors, la funció era representar, m'imagino, sí, sí. La població sí, sí, però, i els valors de la cultura catalana. Sí, però no, simplement era una figura més... Era fer per la festa i en principi era això, no era molta cosa més. I com ha anat evolucionant i en quin moment està? Bueno, nosaltres ha anat evolucionant de manera que és en si sigui el mateix, poder, però ja ha evolucionat de ser una figura quasi de representativa, una figura més activa. Uh-huh. O sigui, una pubilla, un hereu, quan són hereus solen ser els 18 anys, més o menys, no només prelligeixen la festa, sinó que participen de la festa. O sigui, llavors, durant tot l'any, participen de totes les activitats del poble i, a més, fan una funció de representació del poble. Val. O sigui, són com ambaixadors del poble, sí, sí, no? Vosaltres sí. Sou ambaixadors d'Ascó. Clar, sí, sí. Ells van per tots els pobles, als certàmens, no només a proclamacions, sinó a actes, a la festa dels traginers de Balsareny, per exemple. Ara anem a Montserrat, o potser es va al Parlament de Catalunya, o es va a la Generalitat per Sant Jordi, o es va també a Difolc, a la festa de Difolc, de la cultura catalana, es va fer a l'Alguer, es va fer ara a Portugal, enguany se fa a Àustria. Que, carai, aquests llocs? Pues, sí, sí, no, ells no, enguany van a Àustria. Molt bé. Hi ha grups d'aquí de les Terres de l'Ebre, per exemple, els de la Jota d'Amposta, a l'Alguer i a Portugal hi van anar. No sé si enguany van a Àustria, això no ho sé. I, per exemple, els caps grossos de Minerós van anar també a l'Alguer, està bé. Molt bé. Que hi havia molta gent de cultura, però ells també hi van, com a representació de... Llavors, bueno, és una altra funció ara. Volem que almenys el jovent este que participo i que més o menys, perquè a més, inclús ells no simplement estan allí de figures, sinó que ells fan discursos. Home, clar, és que teniu una altaveu allà, llavors, no? És una bona oportunitat per reivindicar... Són altaveu de la joventut al seu moment. Ells poden fer el discurs que vulguin i poden representar el poble, clar. Sí. Què ha representat per vosaltres el pubillatge? Sortir escollit. Jo crec que tant Miquel com jo veníem d'un ambient, bueno, a Ascó, que el pubillatge era algo bastant a nivell local, tot i que teníem coneixement de que existia Foment i que tot això es feia. Nosaltres no sortíem a fer escapades com fan la gran majoria de pubillatge de Catalunya, que es mouen. Llavors, el fet de... El Nacional era la nostra última sortida, perquè nosaltres ja estàvem caducats, mm-hmm. I el fet de poder sortir ens ha obert la porta a ara descobrir tot aquest món, tota la gent, en tots aquests llocs que estem anant en tan poc temps, en un munt de llocs. Sí, ja teniu temps, perquè esteu estudiant també, no? Tenim uns caps de setmana molt ocupats ara ja, però tu, sí. Tu com ho estàs visquent, Miquel? Bueno, bé, este mes de febrer no hi ha hagut cap de setmana lliure, però... però bueno, xalar de meu xalar igualment, sí, sí. No? Sí, sí. I a més, el xulo és que els dos heu sortit escollits i els dos sou de la mateixa població, que m'imagino que éreu amics prèviament, perquè sí. Teniu la mateixa... Sou de la Quinta, no? Sí, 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 sí. A més va ser molt especial perquè l'última sortida, allí per Alada, vam anar, bueno, en los nostres fadrins i la damisela, que vam compartir el pubillatge infantil també, que es fa ara, bueno, els 9 anys. I clar, marxar tots junts i que sortíssim els dos del mateix poble, doncs... La tornada a Escó va ser molt... I com aprofiteu aquest altaveu que teniu? Sí, a veure, en el nostre cas, jo crec que no, encara no hem tingut l'oportunitat de treure el màxim partit, però sí que és cert que volem que es deixi de veure com un ornament o com una figura sí, que... Sí, com una cosificació, no? Sí, poder? Exactament. Sí. De,
Tenim, és això, una alta veu per a reivindicar la veu de la joventut, del nostre poble, de les nostres terres, i fer-nos conèixer. Llavors crec que s'ha d'aprofitar. Què us preocupa de les vostres terres? Què voldríeu canviar? Què voldríeu millorar? En el meu cas, bueno, potser això ho diu tothom, no? Però les Terres de l'Ebre estan molt oblidades. Sí. I jo crec que me n'he donat també bastant compte al pubillatge parlant d'això, no sé què. Vull dir, no dic que la gent sigui ignorant, no? Però que sí que hi ha desconeixença, clar, potser, sobretot sobre el nostre territori. I és algo que me sento en la responsabilitat de pal·liar. Tu, Miquel? Bàsicament la preocupació és aquesta, que és com a... que estan allà baix i no tenen, bàsicament, no saben on estem. I són, bueno, la gent del sud. I és més que res, doncs, donar a conèixer les nostres terres, que no és que siguin res, saps? Que... Reivindicar el sud, tu. Clar. Escolta'm, jo m'imagino, clar, els dos esteu estudiant, tu estàs estudiant cineat a Lleida, tu enologia a Miquel a Tarragona. Què us diuen els vostres companys quan els dieu que sou pubilla i hereu? Ho entenen o es pensen que és un concurs de, jo què sé, de misses i místers o què? Home, jo ho he hagut d'explicar moltes vegades, però també he tingut la sort que molta gent de la meva carrera, a Lleida sí que el Segrià, ara el pubillatge és algo que està creixent. Llavors, molta gent de la meva classe potser no participen en Foment, però sí que al seu poble hi ha pubillatge, i és com també una manera de dir, mira, doncs també podeu participar, no? Perquè al final jo feia història, molt poca gent de la meva classe, i són 12 pobles del costat, pobles que tenen pubillatge, la gran majoria. Però a Lleida no, oi? A Lleida ciutat no n'hi ha. Lleida ciutat no, però al Segrià sí. El van treure fa uns anys, jo crec, oi? Bueno. És possible? Potser m'equivoco. No fa molt, no fa molt. Fa un parell d'anys o així. Sí, però a Vivarri sí que ho feien encara. I barris de Lleida, sí. En el meu cas no ha sigut tan difícil d'explicar, sí que tinc amics que són de fora, llavors s'ha hagut de repetir diverses vegades, però no, ara ho entenen, crec ja, després del temps. En el meu cas, a Tarragona, com que comparteixo classe amb gent de la Terra Alta, Priorat, i ja sabem més o menys com va el tema, i no cal fer moltes explicacions, però sí que tenim gent de... Bueno, hi ha gent de València, per exemple, també hi ha dues noies de Galícia i, clar, diuen que és això d'hereu i pubilla. I llavors sí que va ser una mica complicat d'explicar, però bueno, bé, sí. I per aconseguir aquest títol, com seria? Pubilla de les comarques tarragonines i hereu de les comarques tarragonines. Heu hagut de fer uns exàmens, oi? Sí. Sobre què? Sobre cultura catalana? Sobre cultura en general? Sí. Una exposició oral, també? Com ha anat això? Al principi fem un examen escrit, que és tipus test, i hi ha preguntes de cultura catalana i també de coses fora d'aquí. Vull dir, és algo molt general. Llavors sí que tens un espai on pots escriure sobre un dels dos temes que et proposen, i després ens fan esperar tots en una sala i et van cridant per a fer-te l'entrevista, que són dos minutets. I qui et fa l'entrevista? Els membres del jurat. Hi ha un jurat de noies, de pubilles, i un jurat d'hereus. I et fan preguntes sobre tu, sobre la teva vida, que estudies, coses del teu poble, per exemple. Però és molt breu, dos minuts o tres. Molts nervis o no, Miquel, amb aquests exàmens, aquestes proves? Jo, sincerament, nerviós no hi vaig estar perquè va ser... Al final et pregunten temes personals, qui ets, què estudies, què fas al teu poble, temes així molt... que tu saps què estàs dient. I va ser molt tranquil. Molt bé. I hi ha rivalitat entre vosaltres o no? Entre nosaltres dos? No, entre vosaltres dos no, entre tots els que us presenteu. Ah, no. Jo no la vaig notar. Ai, però això vol dir que potser sí que n'hi ha. Jo crec que no. O sigui, al final, el títol l'únic que et dona és un any més per a continuar coneixent gent, coneixent llocs. En el nostre cas, ens dona un any més, però hi ha gent que era local, que sí que havia tingut moltes sortides, després ets comarcal, llavors, ser nacional, doncs és això, et dona l'oportunitat de disfrutar un any més. De disfrutar i de conèixer molts llocs de Catalunya, no? Sí, sí, per exemple. Aquestes són les bandes que porteu, vosaltres, i em fa molta gràcia perquè aquests d'aquí són els pins que representen tots els pobles que heu visitat fins al moment. Ho dic bé o no? O que hem visitat o que la gent d'este poble ha visitat el mateix on hem anat naltres, per exemple. Ahà.
Nosaltres ara vam anar a Sant Fruitós del Bages i no me van donar el PIN d'allí de Sant Fruitós perquè quedé pendent. I la gent d'altres pobles, no sol de Sant Fruitós, venen a fer l'intercanvi dels PINs. Dels llocs que heu visitat, quin us ha agradat més? A veure, nosaltres vam anar a Balsareny, que és algo que no havia anat mai als traginers, i sí que... Ah, que xulo. No ho havia vist mai i va ser bastant impactant. Sí. Però és que, clar, jo ara et diria Peralada, però perquè va ser molt bonic i jo crec que ho recordo com el més bonic de moment. No, tampoc hem tingut massa tirada, vull dir, al desembre vam parar, al gener més o menys també, tot i que vam anar a Falset, que és on és l'hereu de Catalunya, i també vam vindre a Escó, per Sant Antoni, però fins ara no ens hem tornat a posar en marxa. Llavors no hem tingut temps. Francesc Xavier, com ho vius tu? I creus que els mitjans de comunicació en parlem prou del pubillatge? Bueno, jo crec que no en parleu prou, per això intentem venir aquí. Per això esteu aquí. Estem aquí per explicar-ho. Bueno, és que el cap i la fi forma part de la cultura catalana, no? Sí, clar, sí. És una manera de reivindicar el país, també, i les tradicions. Que no és un concurs, és una tradició. No és una tradició, sí. Perquè llavors no fem certàmens, però això està arrelat a la festa de cada poble, diguem. Llavors cada poble té les seves pubilles, els seus hereus, a més de Sona n'hi ha molts, i llavors quan nosaltres parlem de pubillatge parlem de la festa d'un poble, parlem del poble. Llavors, és això, vull dir, promocionar el poble, promocionar la festa. I donar a conèixer el poble i donar a conèixer la festa. Clar, i ho dèiem, que ha anat evolucionant això del pubillatge, perquè abans en els pobles d'aquí només eren noies i ara s'inclouen els hereus, jo diria que hi ha en gairebé tots. Sí, la majoria sí, sí. La diferència que, en tot cas, perquè comentaves Terres de l'Ebre, hi ha una diferència, més o menys. No és gran, però una diferència. Que la Terra Alta, o sigui, Ribera i Terra Alta, sortim als certàmens nacionals, anem per Catalunya, i Baix Ebre i Montsià, no. Baix Ebre i Montsià se limiten a ser local. O sigui, la festa que faiguen, cada poble la fa a la seva manera, al seu estil, però són locals. Acabada la festa, acabada l'actiu, ja està. Bueno, però això sembla que està canviant, no? Perquè... En principi, ells segueixen sent locals. Vale. O sigui, jo crec que abans, no sé, jo anteriorment, quan fa tants anys que estic a Foment, anteriorment, per exemple, els nacionals, el dia nacional són els que tenen un títol ja a nivell de Catalunya, havien anat a l'ofrena a la Verge de la Cinta. Ah. Però això crec que als anys 70, però fa anys que això no es fa. I llavors ja no sé, això com... O sigui, no he pogut averiguar encara com entrar-hi en el tema este. Bueno, doncs a Canal 21... O este tema o d'altre. O sigui, de fet, jo moltes vegades a diferents regidors o ajuntaments, quan els trobem, els expliquem el que és el tema, on altres venim o altres veniu, com vulgueu. Això no té cap cost, però venim, així ens coneixem, ho veiem, el que fem nosaltres, el que fem... Però no hi ha manera, ells fan la seva festa i de moment no hem aconseguit... Nosaltres no hem aconseguit ni els de Terra Alta baixar al Baix Ebre i Montsià, per exemple. Espera, és després d'aquesta entrevista... Jo espero que sí. Que això ja ho tinguem... Jo espero que sí. Bueno, no sé, almenys... Jo cada vegada ho dic el mateix sempre. Deixeu-nos vindre, vindrem a la vostra festa simplement a donar color, a donar llum, no res més, no fer nosa, no a treure protagonisme vostre. Perquè clar, diuen, no, és que a la festa no tenim més puesto perquè fem la nostra festa, ja està. Bueno, nosaltres som un més, no passa res. Però bueno, és... Molt bé, escolta, m'agrada moltíssim tenir-vos avui aquí a Districte 21, que vagi molt bé tot aquest any i que disfruteu moltíssim. I Francesc Xavier, amb tu, escolta, t'agafo la paraula i a la pròxima entrevista parlar-me del teu procés creatiu i artístic com a escultura i com a capadrer. Però de totes maneres l'any que ve tornem a vindre com a pubillatge. Molt bé, fantàstic. Seran diferents, però vindrem. Tu de quin poble ets? Vilalba. Que vagi molt bé, nois. Gràcies. Vinga, va, nosaltres us deixem ara amb un reportatge de la Diputació de Tarragona. Tornem la setmana vinent, ja sabeu que ara ve el cap de setmana, nosaltres us fem les propostes i ara us toca a vosaltres gaudir-les. Que vagi molt bé. Els incendis forestals, cada cop més freqüents i més devastadors, ens recorden cada estiu que el bosc és un polvorí descontrolat a grans extensions del país. Convertir el manteniment forestal en una activitat sostenible, rendible tant des del punt de vista econòmic com mediambiental, és un gran desafiament per a les administracions.
creixement de la massa forestal s'ha convertit en un greu problema per a municipis amb zona boscosa. Administracions i propietaris privats col·laboren en un projecte pilot per delimitar pastures. La Diputació ha subvencionat el tancament perimetral de 6 hectàrees perquè hi pasturin rucs. Els animals netegen el sotabosc d'una àrea estratègica per lluitar contra grans incendis. El projecte es fa efectiu a través d'unes subvencions de Diputació que otorga Medi Ambient i amb aquestes subvencions, que gràcies podem dir als propietaris del Mas de Capcir, que són qui ens deixen l'espai per poder-ho fer, fem uns tancats perimetrals en els quals, en aquest cas hi ha rucs, però poden haver altres animals, perquè al final són ramats, que el que fan és baixar la càrrega de combustible i molt important també pels ajuntaments perquè també ens delimiten les zones, per exemple, d'incendis, en el qual que si et bon incendi doncs, tens un espai protegit. Joan Sadó és l'impulsor d'un refugi per a rucs a la muntanya. Ha acollit més de 20 animals abandonats que avui gaudeixen d'una segona oportunitat pasturant en semi-llibertat. La importància de tindre-ho delimitat és perquè és fàcil per nosaltres, per tindre un recompte, fàcil pel Consorci per acotar àrees que són estratègiques a nivell d'incendis forestals, i bueno, ja ho veieu, i d'aquesta manera doncs, també, si algú que no està, algun animal no està bé i això, doncs, l'intentem curar i això. El Mas de Capcir és una àrea estratègica per parar grans incendis forestals que vagin de cara al mar. L'èxit d'una prova pilot com aquesta només és possible si hi ha treball d'equip. Les iniciatives com aquestes, aquest pla pilot de prevenció d'incendis i integrar biodiversitat, juguem molt fàcilment amb tots els actors, la propietat forestal, l'Ajuntament i la Diputació de Tarragona. Sumem tots els esforços per fer possible aquestes mesures de prevenció d'incendis forestals. Evitar grans incendis forestals depèn, en bona mesura, de l'èxit d'aquest tipus d'iniciatives de prevenció i d'una bona gestió forestal, tot respectant l'equilibri natural. La Diputació suma.